El Molins de Rei Club de Futbol va posar contra les cordes el líder de segona catalana, el Vilanova. Els entrenats per Santi Fernández van coure per un gol a dos, però l'equip visitant, un històric de tercera divisió, va acabar demanant l'hora. Bueno, la veritat que ells han començat una miqueta amb més intensitat i bueno, s'ha demostrat que el Molins hem anat a menys a més. I la veritat que he tingut al final mala sort, tot i que ja hem tingut ocasions, nosaltres hem tingut, hem apretat. Aquí al Molins és molt difícil perdre un partit, però bueno, avui ha sigut d'aquesta manera, però la veritat que hem donat la cara fins a l'últim moment. Hem tingut ocasions d'empatar, inclús de guanyar el partit, i aquesta és l'actitud. La veritat que no podem dir res en contra, ja que hem jugat contra un equip que segurament estarà per lluitar per l'ascens, però hem demostrat que podem plantar cara a qualsevol equip de la categoria. I bueno, que cada setmana serà una final i hem de competir dia a dia i a per totes. Els primers 20 minuts de joc van ser dominats de forma clara pel Vilanova, que va fer-se amb el domini de la pilota. Els visitants van obrir el marcador gràcies a un bon xut d'Oriol Codina des de molt lluny. Després del tram inicial, les forces es van anar equilibrant. El Molins començava a trobar-se dins del camp, tot i que les ocasions eren molt tímides. En una contra, el Vilanova va tenir el segon gol. La pilota va anar al pal. El Molins va tenir la seva ocasió més clara després d'una gran acció d'Arnau Carrió per banda. La seva centrada va ser rematada per Àlex Agudo, que, tot sol, no va poder rematar a porta. Així es va arribar a la mitja part. No, sincerament, una miqueta d'encert a l'últim tram de les jugades, però crec que bueno, no és que hagi faltat res, simplement bueno, ens hem de creure una miqueta més a vegades. Ells han tingut 4 ocasions, n'han ficat 2, nosaltres hem tingut 4, 5 i hem ficat una. Bueno, jo crec que al final acabarà entrant la pilota i aquesta mala sort que hem tingut algun partit crec que ens arribarà i crec que tindrem més alegries que no pas bueno, més derrotes. La segona meitat va començar amb un contraatac del Vilanova que, aquesta vegada, no va perdonar. Toni Pinilla va fer el 0-2. A partir d'aquí, el Vilanova es va dedicar a defensar i, tot i mostrar-se un equip molt sòlid, el Molins va generar ocasions suficients per empatar. Carles Capella, que va sortir al descans, va robar-li la cartera al rival per escurçar distàncies. En l'últim tram del partit, els locals van apretar moltíssim. De fet, van tenir moltes ocasions, però no van tenir encert de cara a porteria. Tant és així que els visitants van acabar demanant l'hora a l'àrbitre. Al final, el Vilanova es va emportar els 3 punts. El pròxim diumenge, el Molins tornarà a jugar a casa, en aquest cas contra el Can Trias. Bueno, som un equip que ja hem jugat 2 vegades contra ells, Copa Catalunya i un partit amistós. Ja sabem que és un equip, tot i que no és un equip en principi per pujar de categoria, és un equip competitiu, té bons jugadors, sobretot a la part de dalt. Però bueno, és com he dit abans, a casa hem de fer un camp fortín i hem de treure els màxims punts possibles i després fora de casa puntuar. Però ja et dic, aquesta setmana hem de guanyar i segurament que ho farem. D'acord, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. Els entrenats per Santi Fernández són 14ens a la categoria i una victòria els permetria respirar més tranquils.